com, com va sorgir potser no és la definició, no? És una mica com ens vam inventar Cua d'Estiu. Cua d'Estiu va sortir després de que nosaltres teníem una inquietud o unes ganes de fer coses diferents. I per aquestes coses de la vida, un dia vam fer cap aquí, al pati de Cal Ros, justament aquí on som. Ens va semblar un espai fantàstic, un escenari natural ideal per a fer activitats. Ho vam proposar, ens van dir que sí, es van oferir a que si fèiem activitats culturals. Nosaltres encantats, vam rebre el seu suport, vam rebre el suport institucional, vam posar la maquinària en marxa, vam buscar el nom de Cua d'Estiu i vam buscar-li un valor afegit, no? Perquè l'espai aquest ja ens marcava l'inici, no? Que era que el festival d'espectacles de petit format tingués l'afegitó de cultura i patrimoni, no? Que tingués un afegitó patrimonial. Per això és Cua d'Estiu, espectacles de petit format, cultura i patrimoni al Pla d'Urgell.